En un moment de males notícies hi ha gent que no les sap entomar bé o que no pot entomar-les bé. Com es gestiona una persona que no ha rebut bé un diagnòstic? Primer t'has de saber posar en el lloc de l'altre i li has de reconèixer els sentiments, que té dret a estar enfadat, que és normal que ho tregui, que plori, que s'enfadi, que faci un cop de puny a sobre la taula. Has de deixar que les emocions flueixin, reconèixer-les com a que són normals i naturals, i quan el pacient o el familiar ja està més tranquil, aleshores parlar de coses més tècniques. Ni enfonsar ni donar falses esperances. Com és la fórmula ideal? Com ho podem fer, això? A mi no deixa de sorprendre'm que els pacients a la consulta els expliques la malaltia que tenen i l'operació que els hi faràs i diguin, home, per fi algú m'ha explicat el que tinc. A mi em sorprèn. Doctor, el temps, la gestió del temps, suposo que és complicat, sigui una bona o sigui una notícia dolenta. Com gestiones el temps perquè aquesta persona pensi que li estàs dedicant el temps suficient per comunicar-li, sigui bona o sigui dolenta la notícia? Els cirurgians que fan les visites potser un pèl més ràpides són els que tenen l'NPS més elevat. És a dir, que no sempre està relacionat dedicar més temps, és molt important la qualitat. Google ha fet mal? Els pacients venen ja apresos moltes vegades abans de venir a la consulta i tu moltes vegades tens la sensació de que amb la mirada t'estan escrutant si els estàs dient el mateix que ells han llegit abans que els hi has de dir. Si no els hi dius exactament el mateix, ja miren amb certa desconfiança. També és cert que la intel·ligència artificial té coses molt bones. Per exemple, hi ha eines d'intel·ligència artificial que ens permeten donar una millor comunicació. Eso que tú me das es mucho más de lo que pido. Escoltàvem al principi a Pau Donés parlant d'intentar ser planer. És molt complicat saber explicar una cosa que a vegades és molt complicada, com és la medicina, a gent que no hi entenem. No s'ha de ser paternalista. El pacient que hi ha davant és una persona que pot tenir més estudis, menys estudis, però és una persona com tu. Llavors no s'ha de ser paternalista, no s'ha de tractar infantilment, però s'ha de fer servir un llenguatge que tu l'has d'adequar a lo que llegeixes, que és la persona que tens a davant, perquè és una persona, no un pacient, i aquí adequar la informació que dones. Jo, per exemple, em recolzo molt en fer dibuixos, i al final sempre me'n puc emportar el dibuix? Sí, per això és. En fer dibuixos, en fer analogies amb la seva feina, posar exemples, i com deia el Pau Donés, has de saber comunicar amb la paraula, amb la cara i amb un llenguatge que sigui entenidor. Por todo lo que recibí, estar aquí vale la pena. Gracias a ti.